Per la resposta, té la paraula el conseller de Territori i Sostenibilitat, senyor Damià Calvet. Gràcies, president, conseller, diputades i diputats, senyor diputat. La veritat és que no sé ben bé per on agafar la seva intervenció. Jo suposo que la seva intervenció té més a veure amb el fet que és candidat a la ciutat de Tarragona i que demà té un debat sobre mobilitat que una altra cosa. Però en tot cas li respecto. Vostè ha fet una intervenció en el que posa de manifest alguns dubtes sobre mobilitat al Camp de Tarragona. Bé, que entenc que és més per desconeixement que una altra cosa que les pregunta en veu alta aquí en el Parlament amb el conseller de Territori i Sostenibilitat. En tot cas, jo intentaré respondre-li, tot dient també prèviament que m'ha fet moltes preguntes que corresponen més aviat al govern de l'Estat. I ho sap perfectament. Sap perfectament que han fet preguntes al voltant de DIF, de Renfe, del Ministeri de Fomento, amb el que nosaltres ens intentem coordinar, però que jo podré respondre en tant en quant tenim aquesta voluntat de coordinació i d'efectivament donar resposta als ciutadans, però que la resposta última no està en cap cas a les meves mans. No? Deixi'm començar dient-li que una de les coses que ha dit, diu, vostès haurien de crear una ATM al Camp de Tarragona, és que l'ATM al Camp de Tarragona ja existeix. Si vostè posa en el Google ATM a Tarragona, podrà entrar en una plana que es diu ATM Camp de Tarragona, i en el que veurà doncs, que efectivament hi ha en fi, tota una sèrie de serveis coordinats. Li he de dir que l'ATM té una seu física i té unes persones doncs, que la porten, que la gestionen, i que el que fa és integrar els serveis de bus urbà, de bus interurbà i de serveis ferroviaris d'una rodalia a Tarragona que va crear el govern de la Generalitat en funció de les poques competències que tenim en aquell traspàs fake que ens va fer el govern de l'Estat fa 10 anys, però que malgrat tot l'hem estirat tant com hem pogut i hem pogut crear dues línies de rodalies a Tarragona. Aquesta institució, aquest consorci, aquesta ATM del Camp de Tarragona, transporta aproximadament, ho dic perquè tingui aquesta informació, en tot cas la pugui utilitzar el seu debat de demà com a candidat o com a número 6 de la llista de Ciutadans de Tarragona, uns 21 milions de passatgers l'any. Aquestes són xifres del 2018, dels quals la major part són dels transports urbans de Tarragona, competència de la ciutat. La resta de transports doncs, formen part de les línies interurbanes, de les quals sí que són plenament competents des del govern de la Generalitat en la seva coordinació. També doncs, tenim els autobusos express i també tenim en aquesta coordinació de l'ATM del Camp de Tarragona, almenys a nivell numèric, la gestió d'aquestes dues línies de rodalies, que per cert, diguéssim, en voldríem molt més de servei de rodalies. Però això va lligat a l'altra part de la seva intervenció, en la que ha començat, i que és un tema que no és nou, és un tema que efectivament fa molts anys del que en parlem, no? Que és tot el que fa referència a precisament la variant de Vandellòs, Hospitalet de l'Infant. Més aviat és Hospitalet de l'Infant, no Vandellòs, tot i que el terme municipal és el mateix, físicament és Hospitalet de l'Infant, fins al que anomenem el nus de Vilaseca, no? Que és aquest gran nus ferroviari en el que conflueixen diverses línies. Clar, aquesta variant fa molts i molts anys que està primer pendent que s'executés la seva infraestructura, tot i que hi havia reserves urbanístiques, inclús alguna esplanada abans de l'AP7, imagini si fa anys que hi havia previsió de fer aquesta variant ferroviària i que ha estat executada en la seva totalitat fa relativament poc temps. De fet, quan vostè agafa el cotxe per l'AP7 i va cap a les Terres de l'Ebre, ja tan sols traspassant doncs, a Tarragona i entrant en aquest entorn de Salou, Cambrils, Hospitalet de l'Infant, veu una sèrie de viaductes i després doncs, veu una sèrie inclús d'estacions, d'infraestructures que estan acabades al 100%. Són una mica unes estacions i unes infraestructures fantasma perquè sí, efectivament, doncs, de trens encara no en passen. I nosaltres ens preguntem, com vostè, quan passaran els trens. I ho hem preguntat als governs del PP i ho preguntem ara també als governs socialistes. I ho he preguntat en primera persona al president, al ministre de Fomento, i ho he preguntat en primera persona vull dir que ho he preguntat jo mateix al secretari d'Estat, i ho han preguntat els alcaldes i les alcaldesses dels municipis directament afectats. I tant és així, tant ho hem preguntat i tant hem insistit, que el 2018, no em vull equivocar, el 2018,
el que aleshores era secretari de Territori, perdó, d'Infraestructures i Mobilitat, sota el 155 encara, però en tot cas exercint, diguéssim, les seves funcions, va aconseguir una cosa bastant novedosa en tot el que és la planificació dels serveis ferroviaris al nostre país, que va ser posar d'acord a diversos municipis i govern de la Generalitat, per tant, banda catalana, amb tot el que representa precisament aquesta planificació i prestació de serveis ferroviaris al Camp de Tarragona. I això dic que és bastant inaudit perquè costa posar a tothom d'acord, perquè cada municipi de vegades té interessos contraposats. Però vam fer una feina que vostè em reclamava ara de coordinació de lideratge, doncs la vam fer, senyor diputat, la vam fer i vam aconseguir signar un acord que es diu l'acord pels serveis ferroviaris al Camp de Tarragona. Alcalde de Tarragona, del PSC, alcalde de Reus, de Junts per Catalunya, alcalde de Vilaseca i Salou i alcalde, perdó, de Vilaseca i de Salou, de Junts per Catalunya, alcaldessa de Cambrils, d'Esquerra Republicana. Forces polítiques diferents, alcaldes i alcaldesses, govern de la Generalitat, vam signar un paper que deia els serveis ferroviaris al Camp de Tarragona s'han de desenvolupar d'aquesta manera. I no era una manera inventada, era una manera contrastada amb el know-how, amb el coneixement del departament, de l'ATM al Camp de Tarragona que existeix i vostè em deia que havíem de crear, però ja existeix. Amb tot això vam fer aquest pla de serveis al Camp de Tarragona. Què és el que ha de passar per poder-se aplicar? Que entri en funcionament la variant de l'Hospitalet de l'Infant al Nus de Vilaseca. No tenim resposta de quan entrarà en funcionament, però per si de cas vam enviar aquesta planificació al Ministeri de Fomento, que va tenir la callada per resposta. Però com que som pesats, insistents, i sabem molt bé quin és el tipus de servei ferroviari que necessita el Camp de Tarragona, doncs jo no he parat, i quan dic jo no he parat vol dir jo personalment, però també el secretari d'Infraestructures que ens acompanya, el senyor Isidre Gavín i tot el seu equip, en aconseguir que el Ministeri de Fomento es rebés aquesta informació i poguéssim, ara sí, coordinar efectivament el que és l'entrada en funcionament de la variant, el desmantellament, perquè està efectivament en l'informe on l'estudi d'impacte ambiental de la via de la costa i la creació d'un servei de transport públic útil per a la gent. A nosaltres no ens agradaria gens que entrés en funcionament la variant i que immediatament s'iniciés un desmantellament. Aquesta és la terminologia que fa servir l'estudi d'impacte ambiental del propi projecte de la variant i que aleshores haguessin de passar en l'interín temps sense saber què fem els terrenys, que són de DIF, o almenys són de reserva de DIF, i que hem de saber què fer-ne, i el propi tractament que fa cadascun dels ajuntaments, i finalment que hi puguem implantar efectivament un servei que li diem tren-tram, perquè el que estem pensant és en un servei ferroviari lleuger, un servei ferroviari que pugui fer aquests trajectes més urbans, interurbans, pugui entrar a la ciutat de Tarragona. Tot això ho tenim definit. Insisteixo, vam enviar-ho al Ministeri de Fomento entre diverses institucions, n'he anomenat cinc ajuntaments i el govern de la Generalitat la callada per resposta, però en tot cas fa relativament poc, parlo de memòria, però això deu ser fa dos mesos, entre un mes i mig i dos mesos vam aconseguir que efectivament, després de molta insistència, el Ministeri de Fomento organitzéssim entre el Ministeri de Fomento i el govern de la Generalitat, ho vam fer a Madrid, el propi Ministeri de Fomento, una cimera. Això és el que vaig demanar jo en una visita que vaig fer a Salou el desembre, davant la incertesa de tot això que li estava dient, quan entrarà en funcionament, què passa amb els terrenys, què passa amb el desmantellament, i vaig dir, escolti, prou, necessitem fer una cimera de totes les parts. La part catalana ja ens hem coordinat sota aquest lideratge que vostè ens reclamava però que nosaltres hem exercit, i vam aconseguir la cimera. La cimera la vam fer, insisteixo, fa com a molt dos mesos. Una reunió al Ministeri de Fomento amb el secretari d'Estat, amb el senyor Pedro Saura. I d'aquesta reunió esperem obtindre'n resultats. Esperem obtindre'n resultats. Esperem que efectivament l'Estat ens doni resposta al voltant de quan començaran a passar els trens. Sembla ser que ara encara estan fent proves de seguretat, però no tinc una resposta certa al voltant de quan començaran a entrar a passar trens. Això li hauria de preguntar amb el president de Renfe o amb el ministre de Fomento. I de quina manera podem coordinar que el desmantellament vagi perfectament coordinat, aquesta és la paraula, amb la instal·lació, amb l'habilitació d'un sistema de transport públic ferroviari lleuger. Un sistema que nosaltres volem planificar i explotar, primer urbanísticament des de la Direcció General d'Urbanisme, amb un pla director urbanístic, però després a través de Ferrocarrils de la Generalitat, com a empresa model de gestió dels serveis ferroviaris. I per això,
l'empresa Ferrocarrils de la Generalitat ja està fent un estudi informatiu i un estudi d'impacte ambiental d'aquest tren tram que vostè reclama, amb lideratge del govern de la Generalitat, i que nosaltres aquest lideratge, insisteixo, que el tenim i l'exercim. Moltes gràcies. Gràcies, conseller.